cubà Arturo Sandoval i la cantant alemanya Angel. I tancarem amb tot allò que vulguin saber sobre la trinca. Amics, benvinguts i bona nit. Una nova edició del nostre programa dels dimarts. Una miqueta més tard, però la cita quotidiana de tots els dimarts aquí a TV3. Per començar, com sempre fem, volem presentar aquest personatge que al final del programa és protagonista i que respon a les preguntes que vostès fan durant tot el programa a través del nostre equip de redacció i els nostres telèfons, que no sé si ara o després, crec que ara mateix, el 329 74 54 i 329 73 58, els nostres telèfons que a partir d'aquest moment són oberts. Avui no tenim un personatge, sinó tres. Tres personatges juntats a l'any 69 per començar una llarguíssima carrera musical que els ha conduït a les més altes cotes de l'èxit i tot allò que es diu. Són una gent que com a trio van començar amb una sèrie d'espectacles com Trincar i riure, Mort de gana show, Xauxa, 7 anys i un dia de cançons, etc., que tenen 10 discs d'or i uns quants de platí, això sí, i a prop de 4 milions de long plays venuts. Són, per exemple, el senyor Josep Maria Mainat. Bona tarda. Josep Mainat. Moltes gràcies. També a l'equip el senyor Antoni Cruz. I finalment, si en falta un, el senyor Miquel Àngel Pasqual. Miquel Àngel Pasqual, sisplau. No hi és, en Miquel Àngel. No ha vingut en Miquel Àngel? Vosaltres heu vist en Miquel Àngel? No l'he vist. No heu anat mai al circo. Què heu vist en Miquel Àngel? Sí o no? Miquel Àngel? Va, nens, cridem-lo tots junts. Miquel Àngel. Miquel... L'han vist o no l'han vist? Sí, mira. Goita. No. Hem volgut fer una... No, i... broma. Home, Sí, n'hi ha de bones també, eh? Si es fa bé també agrada a vegades. Bé, vostès van començar... Vostès? No, vostès també, senyor Pasqual. A l'any 69. Bon any, bona collita. Sí, no, bé, sí, no estava malament, no estava malament. I des d'aleshores llueixen una gran amistat. Vostès són molt amics. Davant de les càmeres, uns amics de l'ànima. I darrere? També. Bé, doncs no sé què podríem preguntar, perquè realment la trinca m'entenen? Tampoc tenim res gaire profund que contestar, o No, sigui... o sigui, podríem començar per una altra cosa, no. Realment nosaltres, jo que voldria dir en nom de tot l'equip del programa, és que ens sentim molt honorats, no només de tenir-los aquí, que ja saben que això és casa seva, vostès són a casa nostra, Vida seva, sí, sí. bé, sinó que estem molt contents perquè en un raconet del seu nou disc, Trinca, sexe i rock and roll, que vostès coneixeran bé perquè de fet l'han fet, doncs hi ha una petita referència al programa, amb una cançó que ben bé en aquests moments no sé com es diu, Puja l'avió, Puja l'avió, però que realment ens ha emocionat moltíssim que pensessin en nosaltres en un moment de creativitat, en un moment de plenitud, com és el moment de fer una cançó. Com se'ls hi va acudir? Mira, el seu programa, senyor Casas, és un programa que havia de sortir un dia o altre amb un disc de la Trinca i aprofitant que un dia vam veure... Però el meu no és un programa electoral, vull dir que no calia. Calia, però és un Un programa... programa de cinema, però és igual. Bé. Però és un bon programa. Oi, què hem de dir? De totes formes, pensa que la rima està feta amb en Renou. I en Renou... Rima amb alguna cosa, amb Sí. alguna cosa més rima. No gaire més. I la rima aquesta amb bou pot ser molt agraïda, però a vegades també una mica És perillosa. difícil, sí. Però com el tema segrest, com tot el nostre públic sap... Nosaltres vam veure en aquest programa un dia que sortia una senyoreta que explicava com l'havien segrestat i ens vam pensar que el tema donava de sí. És a dir, tu te'n vas d'aquí a Roma, per dir alguna cosa, i resulta que t'envien per tota Europa, de franc i tot això, doncs hi trobo que donava de sí. O sigui, realment el punt de partença de la... Ah, sí, senyor. Va ser aquí el programa, sí. O sigui, els drets d'autor no n'hem parlat, No però... n'hem parlat. Ara ho arreglarem a darrere. A darrere en podem... Sí, de casa amb l'OAP. Farem un camp mas per la que nosaltres som aquí avui. Bé, realment el tema del programa és anecdòtic, però sí que vostès tenen com dues constants en les seves darreres gravacions. Una, parlar dels polítics,
I l'altre, doncs, demanar col·laboracions a grans mestres clàssics com Beethoven, Rimsky-Korsakov i tot això. Com aconsegueixen trobar cançons pels polítics? Per vostès, que saben que són persones complicades, difícils, amb poques aristes, poc llautó on agafar-s'hi. I també com aconsegueixen aquestes curioses col·laboracions als músics clàssics? Són dues preguntes diferents, com poden veure. Els músics normalment és fàcil perquè són morts. O sigui, aquests ja no protesten. No es queixen. En canvi, els polítics sí. No, els polítics, com que d'un temps aquesta part, en aquest país hi ha una certa democràcia, doncs, i ho hem vist fer les pel·lícules, quan una cançó, encara que no els agradi gaire, públicament diuen que els encanta perquè si no saben credibilitat. O sigui que nosaltres, de moment, en aquest cas ho tenim bé, ara. Normalment, les cançons solen ser crítiques, excepte algun cas del darrer disc, però normalment solen ser crítiques amb els polítics. Però és una crítica, tampoc, allò. Nosaltres no volem assassinar ningú políticament i tampoc crec que ho aconseguíssim amb una cançó, però bé, tampoc n'hem fet tantes, en realitat. Vull dir, si 4 comptades. A la nostra vida hem fet 200 cançons, hem dedicat a polítics 4, també perquè la gent que no és mediocre tampoc es inspira una cançó. He dedicat una cançó al senyor Fraga perquè, a pesar de tot el que pugui agradar-nos més o menys, no és gens mediocre, com tampoc ho és altres És el persones. polític potser que més coneixem en aquest país. Des de petitets ja el coneixíem, ja el veiem sortir per la televisió. Sí, home, i els nòduls. L'any 69, els nòduls també sortia al costat de l'altre, per exemple. I ens orientava sobre el que, segons ell, calia o no calia que el poble... La reacció... Bueno, deixem-ho estar, que estem en època electoral i ara no hem de remar Molt bé, la no, roba però la bruta. reacció, la primera reacció dels polítics és positiva, és a dir, d'agraïment, enviar una targeta dient moltes gràcies per haver-se acordat de mi. No la sabem. La primera deu ser. Però ara després, immediatament, me ha gustat mucho. Sí, No, nosaltres el que sí cert és que com a mínim encaixen bé i diuen que els hi agrada la cançó. No et donen les gràcies per fer-la, però sí que sembla que els hi agrada la cançó. O sigui. I això vol dir que alguna cosa està canviant en aquest país, si més no. Sí, les cançons. Vostès saben que al final del programa tornaran a ser aquí Sí. per respondre a les preguntes. Quina és la pregunta que no els agradaria que els fessin? Cap. Cap. Nosaltres Estem oberts a qualsevol expectativa, a qualsevol pregunta. O sigui que pregunta que fem, pregunta que vostès diran allò. M'encanta que em preguntin això. Sí, tornem a repetir, sisplau. Molt bé, doncs amb nosaltres aquesta nit després, i els hi prego que a partir d'aquest moment facin servir els nostres números de telèfon, perquè d'aquí una estona, al final del programa, tindrem novament amb nosaltres els 3 integrants a la Trinca. Au, fins ara. Això és un àngel i no el que tenen vostès a casa tots els dimarts. Bé, continuem. És l'hora en què en el nostre programa acostumem a rebre la visita del convidat final, aquest convidat sobre el qual es llencen vostès com a feres per preguntar les coses més inversemblants. Amb nosaltres ja són aquí per contestar el que calgui o el que vulguin, la gent de la Trinca. Bona nit. Bona nit. Aquí hi és tot. Tot. Seriosament, amb broma, amb absurd, tot. Jo Contestarem el que ens sembli i tots contents. també preguntaré el que em doni la gana després de veure el que hi ha escrit aquí. El senyor Joan Molló de Barcelona, pregunta. Ell pregunta. Per qui toquen les campanes? Home, normalment toquen quan es mort algú, quan hi ha batejos i a Jo he sobre... sentit tocar campanes, però no sé. I a Canet tenim un rellotge de quarts, toca tots. Els quarts i les mitges hores toca. Bé, pregunta contestada. Sí, molt interessant aquesta pregunta. Sí, per cert. No, la resposta, sobretot. El senyor Jordi Riusec, de l'Hospitalet, diu què li falta... Això ja és més seriós. A veure. Què li falta a Catalunya i què li sobra? No la mal cor, o si no vol, és igual. Què? Qui tirem? Què li falta? Jo crec que de sobrar-li no li sobra res, perquè en un país és bo que hi hagi de tot. I més val que en sobri que no que en falti. Sí. T'ho diré. Hi ha gent al món que realment hi és perquè hi hagi de tot, oi? Vull dir, però diquets em sobren, tu. No? Jo estic bastant content de com està Catalunya, no em sobra res. Ara, faltar ja, no sé, potser... Home, de faltar... Ara no faltéssim, ara. No, però sempre falten coses. Vull dir, Jo trobo que és el país ideal. generalment no... És igual, val més tenir que desitjar, home. Home, jo trobaria sobrar, posats a dir alguna cosa, que no hi hagués la més mínima intransigència cap al que pensi l'altre. I amb això, qualsevol país em semblaria genial. I el que es troba a faltar és que no hi sigui. Exacte, si de cas. Bé, aviam si ens podem centrar, doncs. Joan Puig, de Mollerussa, Això està bé. A veure, pregunta Mollerussa, mon amor, per què la varen dedicar a Mollerussa? Com el seu títol indica, vaja. Que es deia Mollerussa, Està mon dedicada amor. a Hospitalet, aquesta cançó, no ho he entès, aquest xicot. Llúcia Vila, de Girona, diu ens podrien donar la seva recepta, o la col·lectiva o la individual, de seques amb botifarra?
Doncs s'agafen les mongetes, es posen en una paella, les fregeixen, si no estan bullides ja s'han de comprar bullides i s'estalvies bastanta feina. Es compra una botifarra, es fregeix, es posa tot en un plat i són les mongetes amb botifarra. I com queda? Jordi Viga, o Vigà, de Tossa, de Mar, pregunta: lletres o ciències? Ja hi som, ara ens discutiríem, eh? Home, no ens hauríem de barallar, però penso que les lletres han d'estar bastant complementades amb les ciències. Sí, esclar, home. Això t'ho has plantejat abans allò de dir No, però lletres o ciències, tot, carai, Jo en home. canvi ho veig al revés, que són les ciències que han d'estar complementades amb les lletres. Aquí hem de fer un debat sobre el tema. Doncs bé, Sodoma o Gomorra? Totes dues, també. Una mica de cada, una mica de cada. Sí, Sodoma s'ha de complementar amb Gomorra. Sudogorra. I en Jordi Viga, o Vigà, de Tossa, continua insistint: Carolina o Estefania? Jo la infanta Cristina, mira. Mira, Jo crec que hem de fer propaganda de les nostres, perquè si no, no tindran sortida aquestes, noi. sí. El pas que anem sembla que no les casarem, eh? Ens hem de començar a preocupar d'això. Només surten les Doncs jo estrangeres, home. l'altre per no criar complexes. Bé, molt bé. Domingo, cert, de Granollers, diu: vostès que són músic em podran aclarir un dubte que tinc fa temps. Qui és la cantant calva? Pregunta surrealista, com poden veure, eh? És una obra del Ionesco, jo. N'hi ha algunes de calves, el que passa que no li podem dir ara. Bé, Passa que quan surten en perruca. No doni pistes. Faria lleig ara donar pistes aquí. Bé, Aquesta l'estriparem, va. poden estripar-ne més, eh? Esperi, que taparem la pantalla. El senyor Jaume Llimós, de Reus, pregunta: per què no han actuat mai amb en Lluís Llach? Això no Sí, és veritat. actuat diverses vegades. Hem treballat bastantes vegades amb en Lluís Llach. I vam actuar al camp del Barça fa un parell d'anys o així, per un festival que se'n deia Som una nació, és l'última vegada que Per allà a Sant recordo. Joan, sí, sí. I abans amb molts amb a Canet, a les 6 hores i amb alguns embalats inclús també ens hem trobat. O sigui, Nosaltres hem actuat amb tothom, amb el Lluís Llach i amb la Lola Flores. Vull dir que en aquest cas mengem de tot, diguéssim. Jo que els veig tan posats, perquè realment aquestes camises són molt boniques. Sí, és que improvisem. feia molta calor i les hem anat a comprar aquí al costat de rebaixes. No, m'agradaria demanar-los una cosa, demanar-los que aquella cançó que parlàvem al principi, aquella de l'avió, del Puja a l'avió, m'agradaria molt que ens la cantéssim. No, és que no ho tenim preparat, perquè no podrà ser. I el mestre no se la sap tampoc. I no. Ha ensajat tota la setmana, però no se la sap encara. Mestre, la sap? No la sap. Sí. No, jo crec que no. Jo crec que no. No. I no No han dut pot la ser. roba d'actuar ni res. No, venim de Però carrer. van així com de... No. No. Si de cas l'hauríem d'improvisar. Bé, doncs continuem amb la... Segur que no me la cantarà. No insisteixis que no tens res a fer. No hi haurà sort. Vostès volen que la canti? No. Home, sent gratis... Carai, ja demà vinc a veure com treballen ells i també aplaudeixo. Calma. Moltes gràcies. Bé, Això vulgarment se'n diu xantatge. No, I és una demagògia. Això sí, això no té cap dubte. Maria Bou, de Tortosa, diu: si vostès tinguessin un club de futbol, per exemple, fitxarien el Pichi Alonso? El Pichi Alonso, precisament. Home, perquè ha estat aquí, jo suposo que... Doncs sí, per què no? Clar. A mi em sembla bé el Home, si n'han de posar 11... I si no tinguéssim res més, com no tenim ara, diguéssim. Sí, Un jugador que fa 3 gols en el Göteborg i surt 5 minuts a la final de la Copa d'Europa i en fa un, encara que hi hagi una mà i tot això, jo crec que sí que el fitxaríem, oi? sí, es pot fitxar. El que no fitxaria potser és el Núñez, mira. Però no juga. No, però per si de cas. Ramon Hurtado, de Mataró, diu... Una pregunta per Josep Maria Mainat, diu... Servidora, Sí. Quins records li porta aquella bragueta oberta de cap a peus de Campidèmia? a Camp Epidèmia ja s'ha d'aclarir el personal, això, perquè és molt particular. És molt particular aquesta pregunta, oi? Això és la forma en què la canalla, sempre tan enginyosa, anomenava un col·legi que es deia Valldemia. Campidèmia. Sí, Valldemia és un col·legi dels maristes de Mataró. Imagino que aquesta persona, com es diu, Ramon Ramon Hurtado. Hurtado, era un company meu de classe d'aquelles èpoques, em recorda... Mira, em recorda precisament això que diu aquí, aquella bragueta que diu... Li porta aquella Aquella bragueta bragueta... immensa de cap a peus, vol dir la sotana, en aquest cas. Era molt enginyosa la quitxalla abans, Però diu oberta, aquí. Sí, aquí diu oberta, no sé per què, perquè oberta tampoc la vam veure mai. En què estaria pensant, pobre nano? Glòria Banyuls, de Lleida, diu: què farien si a Canet els instal·lessin una central nuclear? Marxar. Ells hi viuen, això. Marxar pitant de Canet. Sí, habitant de Canet. Primer intentar que no la fessin i llavors si no es pot aconseguir, doncs anem-se'n. Me la cantaran? No, aquesta. No, home, no insisteixis. Tota la nit demanant que li toquem i no li farem, home. No, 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 que no, no no, la, tocarem. que la toquin, no, que la canti. És que ens posa amb un membrete i llavors ja hi serem. Que... Josep Mateu de Figueres, jo cada cop que aixeco un paper em emporto una sorpresa. Què és lo que tiene el negro?
El mateix que el blanco, però en negro, suposo. I segons males llengües, més gros. Sí, això és mala. Armando Rosés, de Manresa, diu, creuen en els catalans proveta? En els catalans proveta, sí. Home, ja en tenim un parell, no? Sí. A més, aquí van ser pioners amb això i està molt bé perquè aquesta feina artesanal s'ha d'anar superant i... No s'ha de fer més canalla, doncs a màquina. Sí. Va, ara suposo que aquesta va de veritat, vull dir, va seriosament. Pau Xerta, de Balaguer, diu, quina és la solució per la nova cançó? Pregunta compromesa com ella sola. Sí, nosaltres no la tenim, eh? Si la tinguéssim ja l'hauríem donat, esclar. Sí, O ja ens l'hauríem venut. Sí, l'anaríem a oferir a la Generalitat immediatament. Jo penso que la nova cançó l'únic que necessita és que el que faci cada un dels cantants interessi a un número màxim possible de persones i aquí s'acaba la solució per la cançó o pel I per flamenco, totes les coses d'aquesta vida. I per tot, exacte. Bé, queda així. Albert Canyelles, de Solsona, diu, quin record tenen de Josep Maria Espinàs? No he tingut un tracte mai gaire important. Suposo que aquest comunicant deu confondre l'època del començament de la cançó Sí. amb l'època que van començar vostès i jo crec que no coincideix. Mira, històricament. això una mica lliga amb la pregunta d'abans. La nova cançó, en el sentit dels 16 jutges i tot això, que nosaltres vam sortir ja havia desaparegut. I no, I no hi teníem res a veure amb això. no en són culpables. Arminda, perdó, és que de vegades els nostres Arminda? redactors... No, Arminda o Ferminda. Colomer de Tortosa diu, tenen carnet? Jo tinc carnet d'identitat, de conduir, I prou. i del Barça no en tinc perquè no el vull. S'estripa molt sovint el carnet del Barça i sempre les està enganxant amb celo, no pot ser. I un passaport. Doncs per vostè? No, jo tinc carnet d'identitat i carnet de conduir. Sí. Jo tinc carnet d'identitat i de conduir, que tampoc en sé. O sigui que... Així que veig que el carnet No, no serveix per... i de partits i tot això no en tinc. Suposo que suposo que això és una pregunta. Jo suposo que anàvem segones, això. Que anaven per si Ja anava a tenien buscar-la, carnet de partit, eh? Sí. Doncs no tenen... Estripem-la, aquesta. Estripem-la, aquesta. La senyora Teresa Florit, de Barcelona, diu... Me la cantaran? No, això és una... No. Me la cantaran. Va, porten unes camises Bueno, a fantàstiques. veure, què ofereixes? Són de rebaixes. Home, podem parlar. Ciències olletes. Bé, què us descontrola les neurones? Diu Teresa Florit, de Barcelona. Home, hi ha una cançó que ho diem. Sí. Diem, ens descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Això és el que diu la cançó. Però que consti que una cançó no vol dir res més que una cançó, eh? O sigui, no és una declaració de Totes les noies primes que estic mirant aquest programa també són molt mones i molt simpàtiques. I també us descontrola les olles. Molt bé. Marc Gené, de Berga, diu què hi ha entre vostès i l'IVA? Una mala Ui, relació. un mal rotllo, molt mal rotllo. Sí, mira, un 12%. 12% de diferència. I a més, un camió ple de factures i rebuts i de coses, has de guardar tots els paperets, no pot ser. Vostès... I a última hora tanta feina perquè va pagant. Veus, jo vaig fer ciències per no haver de fer números, m'entens? No, jo vaig fer lletres per no haver de fer. Això volia dir. Però vostès han fet una cançó a l'IVA, Sí, senyor. o contra l'IVA o sobre l'IVA. No, contra, mai, que el senyor Sobre Solchaga l'IVA. s'ha d'estar bé. Sobre l'IVA i crec que és una cançó molt difícil de cantar. És ràpida, sí. Perquè s'ha de respirar, diguéssim, i per cantar-la en directe... No, respirar s'ha de respirar sempre. Sempre. Haurem de fer-ho, de totes formes. Ja ens estem mentalitzant que s'ha Però de fer. l'han assajat ja allò de fer-ho... Sí, si vols te la canto. Estem Sí, fent canti, footing. va, Sí. Quan escoltàvem per la ràdio... No, aquesta no. Som el gravament del producte, disposat unes versions de persones facturat i les manxes de sobre el guany, per si s'equivoqués i que no fos estrany. Com pots veure, jo juro a tots els que ens escolten que quan fem la primera gala la sabrem. Molt bé. Mira què hi feia. Joaquim Artero, de Sabadell, aquesta també és en segones. A veure, Diu, ara que canten en castellà, com és que no s'han presentat mai al Festival de l'Eurovisió? Doncs, perquè no ens agrada. El Festival d'Eurovisió, suposo, no se'ns hi ha perdut res. No m'ha agradat mai a la vida, ni que cantés en japonès, m'ha agradat. Suposo que per la mateixa raó que no me l'he mirat mai. I ara a sobre que el fan per la segona cadena, o sigui... Marina Rupià, o sigui, ja no són aquells 300.000 Res, home, milions. res, són 4 gats. Marina Rupià, de Barcelona, diu, i el poble què? Aquesta gent saben l'últim disc de la Trinca, cosa de la qual n'estic molt content. I segurament se l'han comprat. Espero. Robert Roig, de Ripoll, deia, vostès que van fer un disc que es deia Mort de gana, per què no fan una tanda de recitals per Etiòpia? O Etiòpia, vaja. Podríem fer tranquil·lament, quan algú us ho proposés tranquil·lament, actuaríem per Etiòpia, encantats de la vida i no tenim cap problema. I no té res a veure amb el disc Mort de gana, entre altres coses. Clar, Hem recolzat la campanya de la cursa aquesta que es va fer darrerament, ens van posar el dorsal 0-0, en fi, tot menys córrer tot el que faci falta. Bernat Rigau, de Barcelona, diu, per què no canten
i no han gravat una cançó dedicada a l'expresident Tarradellas. Sí que la van gravar. Ja ho hem fet, això. Sí, jo Deu també- ser molt jove, aquest noi. Sí. Perquè això va ser fa 5 anys. Sí, Van fer una cançó Està fet, dedicada està fet, al sí. Jo senyor la Tarradellas, recordo. precisament quan era president, que és quan tenia gràcia, ara, en aquests moments. i a més crec que és un dels presidents que més ha vingut a veure'ls a vostès actuar. Sí, Mira. sí, després d'allò, doncs sí. Precisament jo trobo que va estar molt bé, en el sentit de que un dia va venir al teatre a sentir la cançó, nosaltres ens pensàvem que li molestaria i es va posar dret al palco, va aplaudir i ens va venir a felicitar al camerino, o sigui, que un respecte. I alguna persona artera li va preguntar, ja té tots els discos vostès? Diu sí. Tots? Diu sí. Volia dir que sí. Toma ja. Molt bé. Adriana Pinyena, de Barcelona, diu: esteu afiliats al Congrés de la Llengua Catalana? No, No. aquest carnet tampoc el tenim. No el té. Estem d'acord amb les causes que l'originen, però no estem afiliats. Molt bé. Marisol López, de Santa Coloma, els agrada pesar figues? Home, sí. Pesar figues vol dir fer la migdiada i dormir-se en una cadira, t'ho dic perquè tu potser això no ho sabies i alguns oients es puguin pensar que... Sí. Traduït vol dir fer una becaineta. Ah, sí. I remenar cireres? Remenar cireres, no sé què vol dir remenar. Ah, sí, remenar cireres, sí, allò. Sí, Va. sí, sí. Ens agrada passar figues amb el sentit metafòric i remenar cireres en qualsevol sentit. Molt I bé. canviar l'aigua del cirerer de les olives també. Sí. Ramon- I tallar el bacallà, no està mal tallar el bacallà. I tenia la paella pel mare. Ramon Casabelles, de Guimarà. Hauré de dir als nostres redactors que m'ho escriguin més clar, perquè amb les preses... Quina màquina, O això. unes ulleres. No, escolta, que està molt gran, eh? On han comprat el Pelapipes? Ui, Aquest també ha comprat el disc, eh? nosaltres el pelapipes no el comprem, sinó que el donem, i això vull que ho I sàpiga. com es fa servir? Diu, com es fa servir? És una cosa molt enginyosa. Molt, molt, molt. Si t'expliquem ara aquí potser perdríem la història. Hi ha un... Estri? Una cosa que s'hi Surt les pipes dintre. un firulo que li poses les piles, les pipes. Les pipes. Piles també s'havien de posar, però en un altre lloc. Li poses una pila de pipes per dalt, llavors passa per tot un procés de fabricació i surten les pipes pelades i te'l pots emportar al cine allà on vulguis. S'ha demostrat que això els americans ja ho havien inventat. No ho sabia? Tu ho sabies, això? Home, no havia vist vostè que a Amèrica venen les pipes pelades? Sí. Jo no sabia ni que mengessin pipes. Però no les pelen amb la boca, tenen una màquina. Esclar, perquè no els deixen entrar al cine. Però és que el cine és una tonteria, perquè si no s'hi va menjar pipes, s'hi va pelar pipes, que és lo Doncs divertit. no, els americans es veu que no deixen i venen pipes pelades. Però aquells crecs que fan les pipes en el cine, allò és inimitable. Mira, són cultures diferents. Ja, això sí, i sobretot en el tema de les pot pipes. esperar res d'un Daniel americà Rivera, menys hamburguesa, de Castelló de la Plana, Això està bé. És Té lluny, una- eh? Té una antena especial, aquest, diu, la Trinca ha pensat en fer una cançó parlant dels blaveros? Dels blaveros. Dels Sap blaveros. què són els blaveros? Sí, els blaveros són els que defensen que la bandera del País Valencià té que tenir una franja blava. La blava. Els diuen els paternines, per això. Sí, i altres coses, sí. Bé, Els ho diuen en sèrio, eh? Sí, els hi diuen. bueno, els deuen dir... Bueno, sigui una broma, vull dir. Home, però han pensat fer mai una cançó dels Home, blaveros? mira, aquests temes tan localistes d'una sola part del deixeu, doncs es podien cantar només a València, que abans haurien de fer uns Bueno, a prospectes. València no crec que ho poguessin cantar, tampoc, no ens hem I a enganyat. més, això és un problema que han de solucionar els valencians. Si uns catalans i allà els hi cantessin a la senyora sense blau i tot plegat, em sembla que seria una mica estrany, inclús. I parlant de... Els blaveros volen donar a València una imatge molt curiosa, que és que tots els catalans estem a la frontera de Tortosa a punt d'invadir el país, i això, de Valencià, i això és el que pretenen. I el fotut d'aquí és que a Catalunya moltes vegades no ens en recordem gaire que existeixi València, que tampoc és bo per entendre's. Jo trobo que no hauria de dir una cosa ni l'altra. I llavors hi ha una gent que està lluitant allà i som pocs, és una pena. Ja que estem arribant pràcticament al final de les preguntes i parlant de tot una mica, me la cantaran? És pesat. Va, cantin-me-la. Cantin-me-la. Sembla la cançó de l'enfadós. Bé, els hi preguntaré d'aquí una estona. Javier Espera Lairat, que estic fent un esforç. de Barcelona, diu, és una pregunta pels tres, diu, quin va ser el seu primer amor? El Josep Maria. I amb Miquel Àngel. I vostè? Jo aquella època només m'estimava amb aquest. Som així. I de joves, eh? Espantis, home, que és broma. Mireia Valls. Mireia Valls, de Barcelona, diu, quantes vegades han dit que no? Poques. No sé. Home. Mira, dir que no... pot Sempre ser- sis a temps. A vegades és molt positiu. Això és com comptar els passos, de manera. I quantes vegades han dit que sí? També unes quantes. Bé, Quant fa? Bastant. bastant. Ramona Sirvent, de Castelló, quins són els millors productes que ha donat el País Català? També de Castelló, veuen, eh? Sí. Home, podríem fer un escandall. A veure, A veure. Millors productes. La botifarra en seques, evidentment, és un producte que ha donat al País Català i que Està travessa referint a coses fronteres. comestibles, esclar. No sé. No, jo no hi era quan Mira, preguntava. jo puc dir-te que a Nova York hi ha un restaurant que es diu l'Internacional, Sí, portat la per Montse una, Guillén, per una sí. Guillén,
I el pa amb tomàquet, que és una tonteria, si tu vols, està triomfant, es veu a Nova York de mala manera. Jo crec que això és una cunya que tenim allà, per a partir del pa amb tomàquet, oi? Introduir la botifarra. La crema catalana més queixada. El cavall de Troia, m'entenen? L'alternativa és l'hamburguesa i la mantega de cacaueta. Sí, és clar, ho tenim fàcil, Rosa Matller de Lleida diu, què es regala entre vostès? Tot el que regala fa suc, deia Sí, aquell. nosaltres ens regalem les orelles, m'entens? Jo l'última vegada que li vaig regalar a aquest, li vaig regalar un orinal, però d'artesania. Sí, això és veritat. Sí, sí. Bo. Bo, una antiguitat, vull dir, allò... Oh, no. Fructuós Vicente de Figueres diu, de què ens ha servit els catalans el Diguem No i l'Estaca? Bueno, alguns catalans els ha servit molt. El Diguem No i l'Estaca eren les típiques cançons que s'havien de cantar en una època en què s'havien de dir les coses que no s'havien de dir pel seu nom. Llavors, quan en Lluís Llach cantava l'Estaca, tothom sabia que l'Estaca volia dir Franco. I quan el Raimon deia no, també van ser cançons de combat i que avui en dia encara es recorden quan s'intenta reviure. S'han convertit en himnes, evidentment. Tots han fet Quan no poc se'n amb podia això. cantar cap més, podien cantar Nosaltres aquests i prou. cantàvem una cançó que es deia El Califa, el Pi de la Serra cantava allò dels fills de Buda i el no sé què, i tothom havia de dir... Havia de fer grans filigranes per poder dir el que volien quan no volien. Ara no sé per què serveixen. No, I l'OTAN, diu Alan Puig, Sí. l'Alan Puig de Barcelona. I l'OTAN? Mira, nosaltres fa 10 anys van dir narinant. I al final hi hem anat, sí. Em toquen els nassos els profetes de mala manera. Ara sí que hem arribat al final i jo, de tot cor, a part de donar-los les gràcies, m'agradaria fer-los una darrera pregunta. Me la tocaran. Me la cantaran. Fem un esforç. A veure. I li tocarem. Sí? Sí. Doncs vinga, la trinca amb nosaltres aquesta setmana. Com poden veure, això no estava gens preparat, ha sigut una improvisació total. L'orquestra no té els papers, però això també és igual, encara que els tinguessin. La trinca no se sap la cançó, això també és igual. I jo m'he fet molt pesat, però penso que he aconseguit que cantin quelcom semblant a aquella cançó del seu darrer long play que parla de nosaltres, entre moltes altres coses, i que es diu Puja l'avió. Endavant la trinca! Anava de vacances alegrement, em feia molta falta canviar d'ambient. Va dir-me el de l'agència, ara és l'ocasió. Si vols passar-t'ho pipa, viatge en avió. I així que van servir-nos la taronjada, vaig veure que la juerga estava assegurada. Hi havia camuflats a l'aeroplan, 14 terroristes de l'Orient Mitjà, vestits a pastorets i amb un fusell, i el cap embolicat amb mocadors de farcell. Que no es mogui ningú i poca broma, i ens varen segrestar a nom de Mahoma. Puja l'avió, puja l'avió, puja l'avió, puja l'avió. I anant amunt i avall varen recórrer de gorra la Seca i la Meca i la Vall d'Andorra. I quan me'n vaig cansar de fer el talòs, vaig dir-li el que duia el farcell més gros. Si no és molt de molèstia, baixa com arruga, que ja tinc la bufeta sense cap arruga. Llavors ens va anunciar un segrestador que entrava a la Creu Roja dintre l'avió. Estan allà penjats com estaquirots, venir-nos en coletes ja són pebrots. Per això quan van passar pel meu costat vaig dir-los oblideu-me que ja he donat. Puja l'avió, puja l'avió, puja l'avió, puja l'avió. De sobte patarrumba, un cop de mà, va entrar com una espècie d'equipo A i va repartir llenya a 4 mans, que n'hi va haver per tots moros i cristians. I quan es van quedar ben descansats, van dir-nos apa buenas, ja esteu salvats. Després d'extraviar-se vàries maletes i totes les vacances a fer punyetes, ens van enviar a casa repetint
triats i aquí van retratar-nos ben retratats. I tot el veïnat, quin enrenou, al veure'ls en lectures i el Casa Show. Puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, subida-vida, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió. Subida-vida-vida-vida, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, puja l'avió, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, puja l'avió. Puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió. Puja l'avió. La Trinca ha estat amb nosaltres aquesta nit i al final hem aconseguit que ens cantés una cançó, la que havien escrit pensant en el nostre programa. Gràcies a tots vostès, fins aquí 8 dies, a reveure! Puja l'avió, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, subida-vida-vida, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió, subida-vida, puja l'avió, subida-vida-vida-vida, puja l'avió. Subida-vida-vida-vida, puja l'avió.